estan en l'escola de lletres i per això me fa una doble il·lusió haver pogut participar en aquesta recital perquè també soc tortosina. Tinc una cama aquí i una cama allà. I a tota aquesta cultura que s'han apuntat la gent de Terres de l'Ebre, jo també he participat i el fet de poder arribar tots cap aquí m'ha fet molta il·lusió. Pues llegiré la poesia que vaig fer en el seu dia quan estàvem tots tan commocionats per els fets que van passar el dia 1 d'octubre, no? Que de fet ho deixen de ser una repetició de tota la brutalitat i tota la violència que han tingut al llarg de la història per diferents persones que tenen aquesta mentalitat. No? Com ens han ensenyat a l'escola, els escriptors són cronistes del nostre temps. Per tant, si això ha passat, no s'ha d'oblidar, perquè s'hauria d'evitar que tornés a passar. Per tant, jo vaig fer una poesia en la que expressava tot el meu rebuig pel que va passar, tot el que nosaltres hem sentit, el que molta gent ha sentit quan va veure aquí la brutalitat, i també perquè tots tenim dret, no? Acaba amb un cant a l'esperança. Un salt al buit. Dolor encallat. Carrers. Amb rius de gel i crits vedats. Un cel. Enterbolit. Pel bar fosc de la por. Tot el dolor per tot això que he vist. Amb tot l'amor per tot el que hem patit. I tot un clam per tot allò traït. No vull més sang, ni més esglai, ni cops. Vull un cel clar i un mar benet d'olor de peix podrit i aigua estancada al fons. Per cada instant d'odi esgallat, records de qui he estimat i del que ha pres. Cap plor. Vull sentir mai més d'un poble. Prou. I no més salts al buit. Sols plenitud. I no més crits vedats. Millor quietud. I mai més terror. Millor la vida.